Què tal? Bon dia. Després d'un cap de setmana on hem tingut els primers indicis de que la tardor està molt a prop, dissabte amb núvols, ruixats, tronades de vesprada no afectaren la Safor, quedaren prop d'ací, apenes que hagueren algunes precipitacions de caràcter dèbil, ahir diumenge ambient més fresquet, amb vents de mestral, la mar més alterada. Avui hem començat la setmana amb estabilitat, sol i vent de ponent que farà pujar les temperatures. De bon matí, tenim el cel completament lliure de núvols a tota la comunitat valenciana, encara amb ratxes moderades de 40-50 km de mestral al nord de la comunitat, vent fluix de ponent a la resta, un vent que anirà fent marxa i farà pujar de forma significativa avui les temperatures. Les mínimes d'esta passada nit, fresquetes per l'interior, fins i tot a Ademuz han tingut una temperatura per davall dels 10 graus, la resta de zones del nord, de l'interior, temperatures entre els 12 i els 14 graus, a les comarques més centrals i fins i tot en algun punt de la costa trobem temperatures entre els 15 i els 19 graus. A Castelló la mínima ha sigut de 19 graus, també a Xàbia, a les comarques més centrals, 15, 10, 18, 19 graus, i en punts de la costa, temperatures de 20 graus a València, 21 graus ha sigut la temperatura que hem tingut a bona part de les poblacions de la Safor i també al litoral sud de la comunitat, temperatures entre els 21 i els 22 graus. Així, el vent de ponent anirà fent marxa al llarg del dia i les temperatures mínimes, les més baixes s'han registrat en zones com Barx, al voltant d'aixòs 10 graus de mínima, el ponent, repetint, anirà fent marxa i farà pujar les temperatures al voltant dels 30, 31, 32, fins i tot 30 4 graus, esperem, en algunes zones més centrals de la comarca. Per tant, pujaran les mínimes i també ho faran les màximes. De moment, tenim pocs canvis a la vista. Sembla que divendres podem parlar de precipitacions. Ho comentem en un minutet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. La situació meteorològica marcada per les altes pressions situades a l'Atlàntic que envien vents de mestral a bona part del nord de la península, encara al nord de la comunitat valenciana, però si es fixem en aquesta línia isobàrica d'ací, mostra com a partir de migdia el vent podia girar fins i tot a gregal i demà portarà una notable baixada de les temperatures. El mapa de 1.500 metres d'altura per avui dilluns es mostra com tenim un embolsament d'aire càlid just damunt la comunitat valenciana, trobem els colors més foscos amb vents de ponent. Demà a migdia el mateix mapa es mostra colors més clarets i a més un canvi en la direcció del vent, especialment en les zones de litoral i en les zones de més al nord de la comunitat. Amb aquestes condicions, demà podem tindre algun ruixat de caràcter dèbil en punts de Galícia, en Catalunya, a l'arxipèlag Balear o fins i tot a la part més occidental de les Canàries. Temperatures encara molt altes a bona part d'Andalusia, Extremadura per damunt dels 35 graus, 32 graus tindrem a Múrcia i així a la comunitat valenciana temperatures que també tendiran a baixar. De fet, tindrem encara vents de mestral de ponent a primera hora del matí, presència de núvols alts a la meitat nord de la comunitat valenciana, el cel més lliure de núvols al centre cap al sud, temperatures sense massa canvis, baixaran les temperatures màximes perquè està previst que a partir de migdia el vent giri a gregal i acumuli fins i tot alguns núvols a la meitat sud de la comunitat i deixa la mar una miqueta més alterada. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, si avui està previst que toquen els 33, fins i tot 34 graus, demà les temperatures més altes al voltant de 29-30 graus a les comarques més centrals i en punts de la costa temperatures entre els 26 i els 28 graus. El risc d'incendis forestals serà elevat, especialment al nord, on bufarà el vent de mestral fins a migdia amb ratxes moderades i perdent força a partir de la vesprada. Recorden, tenen el telèfon 112 davant de qualsevol emergència per telefonar i tractar d'evitar que puguen estendre's les flames. Esperem que no tinguem que utilitzar aquest telèfon.
La situació meteorològica, marcada demà a la Safor per aquest canvi en la direcció del vent, potser de matí estarà encalmat o donarà algunes ratxes de vent de ponent ja molt fluixetes. Les temperatures mínimes no patiran massa canvis, les més baixes al voltant de 17-18 graus, les zones de muntanya de l'interior, a la costa entre els 21 i els 22 graus, i les màximes, a diferència d'avui, trobarem valors 4 o 5 graus més baixos, les temperatures més altes al voltant de 26-27 graus, el vent d'origen marítim i la mar un poc més alterada. Sembla que dimecres i dijous tampoc tindrem massa canvis, més fluixos de xaloc, deixaran les temperatures sense massa canvis de la costa, podran pujar en punts de l'interior i a última hora de dijous, després de tenir un dia assolellat i calorós, els núvols s'aniran més i els mapes diuen que divendres serà un dia completament diferent. Caldrà seguir l'evolució de la situació meteorològica que diuen els mapes de cara a les pròximes eixides perquè divendres donen vents de gregal, cel ennuvolat, precipitacions avançant des del nord cap al sud de la comunitat, pluges que localment podrien arribar a ser moderades en zones del litoral.